Benvinguts a Dia Baleàrics. Avui veurem com es comporten els baleàrics en els enterraments i en els ritus funeraris. Ai, pobre meu, avui som aquí i demà som allà. Ai, no som res en aquest món. Una altra característica destacable és que totes les frases comencen amb un ai com aquest. Ai, sí, ja ha passat a millor vida. Era tan generós. Ai, sí, no tenia res seu. No tenia res seu perquè estava hipotecat fins en el coll, pobre home. Una pràctica molt habitual consisteix en parlar de les característiques físiques del mort. Ai, encara m'apareix que el veig. Estava tan guapo. 97 anys et serà perfecte per viure. Mirau, jo que avui de matí xerrava amb ell. Iau. No pot ser mai. Avui de matí ja era mort. És. Per això no me contestava. De vegades, però, es produeix una rialla inoportuna, molt incòmoda en aquestes situacions funeràries. Ai, m'ha pillat com una molló ara. I no, si no reim un poc. Sí. A ell també li agradava molt riure. Sí, però a sa mort no li deu fer gent de gràcia. I ell, que era tan fumador, i ara ha acabat fet un cremull de cendres. Sí, i al principi si deia no era cremarló, però coi que havia begut tant de whisky. Ai, una xispa a la s'estona. Ai, i aquest put estranger aquí és? Escolta tu, t'hauràs d'enfrontar amb un pare, eh? Ja ho veuràs.